Doncs molt avorrida. Per què? No sé què fer aquest cap de setmana. Ai, doncs jo crec que tinc la solució. Tu t'agrada jugar a l'Scrabble? No. Doncs serà perquè no t'has llegit un llibre molt interessant. Es diu Partida subhastada. I d'acaba? Doncs va d'un noi i una noia que estan jugant a unes partides de l'Scrabble a l'internet. Tot comença sent un joc fins que es donen compte que aquell joc es torna perillós, perquè cada vegada tenen que guanyar perquè no els matin, i aquell joc anirà de veritat, i el que més ho tindràs que descobrir tu. Ai, doncs m'has deixat amb la intriga, amb el Galileu. D'acord, està en qualsevol llibreria, i és un dels millors llibres que he llegit fins avui. Saps què? Vaig ara mateix. Va, ves a veure si el trobes, eh? Adéu!